Les fruites i les verdures han de formar part de l'alimentació de les persones amb diabetis per tal de tenir un bon control de la seva malaltia. Tenim força evidència científica sobre la dieta mediterrània i els seus beneficis sobre la diabetis. Aquest patró alimentari inclou el consum diari de fruites i verdures. D'una banda, pel seu alt contingut en fibres i baix aport en hidrats de carboni, la qual cosa afavoreix tenir un bon control glicèmic. D'altra banda, el seu baix aport calòric ajuda molt a controlar el pes. Són dos factors que són molt importants a l'hora d'evitar o d'endarrerir les complicacions de la diabetis i, per tal, millorar la qualitat de vida de les persones. Com podem indicar el seu consum diari? Tant al dinar com al sopar s'ha d'incloure la verdura com a àpat principal o com a guarnició. L'objectiu és fer dues racions de verdura al dia. S'aconsella una crua i l'altra cuita. Les fruites són una bona alternativa a l'hora del berenar, mig matí o de postres. Es recomanen tres peces de fruita al dia en racions separades, sempre que es pugui menjar-les amb la pell, després d'haver fet un bon rentat, i hem de desaconsellar el seu consum en forma de suc per l'efecte que té de l'elevació de la glucèmia. Hem de recomanar sempre canvis graduals, senzills i adaptats als gustos de les persones, per tal que la fruita i la verdura formin part de la seva alimentació diària.